explicarem què sabem ara de les abelles. Hola, Sundus! Hola, Helena! Hola! Escolta'm, Sundus, de quin color és una abella? Marró negre. Molt bé. I tu, Helena, em podries explicar què és la pol·linització? Que les abelles van en flor i van agafant el nèctar i el pol·len, després van a una altra flor i li deixen el nèctar i el pol·len. I després què surt? Un fruit. Hola. Mohamed, què menja l'abella reina? Real. Hola, Musa, hola, Ona. Hola. Hola. Musa, quants ulls té l'abella? 5? I Ona, tu em sabries dir qui cuida de les abelles? Apicultor i l'apicultora I com van vestits? de blanc. De blanc. I què porten? Barret. Què més? Pantalons i guants. I també els guants estan ajuntats amb la samarreta blanca. Hola, Nil! Hola, Bayan! Hola, Estel! Estel, com es mor l'abella? L'abella enganxat al fible i després amb la bosseta es creu la bosseta i em mor. Bayan, i tu em sabries dir quants penis té un abellot? 2. Molt bé. I, Nil, quina forma té la cel·la de les abelles? Un ensable. I quants costats té? 6. Hola, Nargis, hola, Clea, hola, Cara. Hola. Clea, quants tipus d'abelles hi ha? La ventiladora, la cuidadora, la triga, la obrera, la filanta, escombradoras, la ventiladora. Molt bé, Clea. Nargis, i quantes parts té una abella? 3. I quines són? Cap, tòrax, abdomen. Caram, quantes potes tenen les abelles? 6. 6. Molt bé. Hola, Aina. Hola, Berta. Hola. Escolta, Berta, tu saps com fan la cera les abelles? L'apicultor i l'apicultora li fan una plantilla d'hexàgons, li fan la prova i després les abelles la copien. I tu, Aina, que em sabries explicar com fan la mel les abelles? Doncs les obreres van a buscar nèctar de les flors i després quan arriben allà al seu niu se la van passant. Tenen unes baballes a la panxa que els hi fan com una mena de cosa que quan la vomiten la van fent pastosa fins que ja és molt pastosa i ja és mel. Però queda't obrir junts. Ja? Biel, tu saps com agafen el pol·len les abelles? Amb el pèl i les potes.
I com més que ho agafen amb el pèl? Perquè tenen pèl i suen i per això se'ls enganxen. I de quin color és el pol·len? Groc, Groc. I és molt gran el pol·len o molt petit? petit. Molt petit. Hola, Ibai. Ara. Tu saps com coneixen el niu les abelles? Sí, perquè oloren amb les antenes. I on tenen les antenes? Aquí al cap. I quantes en tenen? 2. Hola, Clàudia. Les abelles fan pipí i caca? Sí. I de quin color són les caques i els pipins de les abelles? Grogues. Hola, Laia. Hola. Què menja l'abella obrera? Nèctar. Nèctar. I d'on surt el nèctar? On està? A les flors. A les flors. I com l'agafa? Amb la boca. Hola, Amir. Hola, Marcel. Hola. Hola. Amir, tu em sabries dir què utilitzen els apicultors i les apicultores per espantar les abelles del seu niu? El fumaró. Ho ha dit bé, Marcel? Sí. Molt bé. I tu, Marcel, em sabries dir com neixen les abelles, el cicle de vida de les abelles? Bé, és un ou després, un arbre després, una pupa després, una abella ja pot volar. Ho ha dit bé, Amir? Sí.